Ui, si n'aprendrem de coses avui, amics. Un fotimer. Avui parlarem una mica d'història perquè tot just demà passat es compleix el segon centenari del naixement del senyor Charles Darwin i també aquest any es fa el 150 aniversari de la publicació de la seva obra, que ha influenciat de manera molt notable a tot el que és el tema de l'evolució no geològica, sinó biològica de la humanitat i de tots els animals. Perquè aquest senyor és el que va publicar El origen de les espècies. Anem a parlar una mica de la història d'aquest senyor, que era un noi anglès que va néixer en una família bé, acomodada i tal, i que es va dedicar a estudiar medicina. Se va avorrir, allò típic de la gent de pasta, és que això no m'agrada. I diu, doncs va, deixo d'això i se'n va anar a fer lletres. L'audiència de pasta que ja ha marxat. Doncs se'n va anar a fer lletres, que també és una cosa així molt de gent de pasta, no? Ja fa lletres per fer alguna cosa. No, és broma, amics. Que ja han marxat. És broma, aquí tothom pot estudiar el que vulgui i tot està molt bé. I, bueno, doncs, com també estava ben relacionat, doncs algú li va dir, tu com sabeu que no t'agrada gaire això d'estudiar, ell s'havia aficionat a la botànica per enfar d'ell mateix, i li van dir, escolta, mira, que anem a fer un tom en barco, anirem al Beagle, que era el nom del barco, i anem a tombar per tot Sud-amèrica i el sud-est asiàtic per tal de cartografiar-ho. I diu, si tu vols vindre, doncs podràs prendre notes sobre geologia i una mica veure els animals que tenim per allí i agafar mostres. I un tio de pasta va dir, o sigui, un crucero, ¿sabes? Diu, home, doncs mira, està bé allò, en plan allò, que me'n vaig a fer la volta al món i tal, així. De mochila, voy de mochila. Doncs bueno, ell se'n va anar de barco. La cosa és que el paio va estar 5 anyets pujat en aquest vaixell i observant doncs, tot això que dèiem abans, doncs, geologia, tots els animals que va trobar per tota aquesta zona, que com sabeu és molt rica, i doncs, aquí va anar a parar també a lo que és la zona de les Galàpagos, aquestes illes volcàniques, i allí va veure, va notar que segons a quines illes doncs, hi havia els mateixos animals, però que depenent del tipus d'illa doncs, havien evolucionat d'una manera una mica diferent. Vale? Per exemple, en aquesta illa el dragón marino aquest és d'una forma i l'altre no té unes escames o té 3 dits o el que sigui. No? Penseu que en aquell moment doncs, es creia que Déu, monstre senyor, havia creat tota la humanitat i tots els animals així fent, clar, un xasquido. No? Doncs es creia que els va posar tots allà i que de fet es pensava que la Terra doncs, tenia uns 10.000 anys d'antiguitat. I tot, a veure això, ell va dir, ostres, doncs potser això no és veritat. Val? Però bueno, ell va continuar el seu viatge, va continuar recollint històries que anava enviant cap a Cambridge, on se va fer molt famós totes aquestes històries perquè està molt ben explicat i era molt interessant. I quan va tornar ja s'havia fet molt conegut i va publicar un diari d'aquest viatge. I ell, mentrestant, doncs, va anar preparant-se aquest llibre que finalment va publicar el 1859, si no m'equivoco, que es deia El origen de les espècies, i aquí doncs, explicava això, que ja tots sabem avui en dia que l'home i tots els éssers se podria dir que venen d'una mateixa cosa, i han anat evolucionant depenent de l'entorn i de la selecció natural. És a dir, el típic que es diu que el más duro és el que sobrevive, doncs ve tot d'aquí, d'aquesta teoria de Charles Darwin. Va publicar això i en aquest llibre va evitar parlar dels humans, perquè penseu que allò era molt fort en aquella època, i quan va publicar això, la gent diu, este tio, aquí queda això. Però més endavant l'home va publicar El origen de l'hombre, on aquí sí ja deia que l'home provenia no del mico, sinó que tant l'home com el mico provenien d'un mateix ésser, evolucionat. I clar, això va crear una gran polèmica. És com si ara diguéssim, jo què sé, que tot el que coneixem nosaltres, un pollastre, que en realitat és un animal, o sigui, una cosa així de fort. Un pollastre en realitat és un animal? Sí, ens diuen això... M'ha xocat molt. I tu et quedes això xocat i dius, però què diu, que està dient, està boig. Doncs en aquella època va passar el mateix. Això de la foto què és? Això, no sé, diuen que en realitat un pollastre és un animal, no sé, unes coses increïbles. Doncs això en aquella època, com podeu imaginar, va causar molt de rebombori, era una època profundament religiosa, i aquest home el van posar bastant a parir, va caricaturitzar la seva imatge, però allí va quedar la teoria i que a poc se va anar acceptant. I aquesta polèmica, tot i que avui en dia està acceptada aquesta teoria, encara segueix remenant la cua. De fet, als Estats Units, vora de la meitat de la població no s'ho creu això i pensen que el que deien abans, que Déu va crear a tots els éssers allò fent un plaç. O sigui, en 6 dies. No en 6 dies, sinó que creuen una mena d'evolució, però sempre dirigida d'una forma intel·ligent, diuen ells. Ho tinc apuntat per aquí, el creacionisme, i això
és el que creu encara molta gent als Estats Units, el que es creia abans, i no només això, sinó que penseu que quan va aquest senyor a la seva època encara no existia tot el tema de la genètica i quedava una sèrie d'interrogants en l'aire que després s'ha anat descobrint la genètica i han pogut anar sorgint altres idees noves, que és el que se diu el neodarwinisme, i hi ha moltes teories al respecte d'això, o sigui que encara tot això que ens han ensenyat a nosaltres i que ens sembla ja que és el que va a missa, o sigui que tots venim del mateix origen i tal, doncs que tampoc no podem encara creure allò a pies puntilles, perquè podria ser que d'aquí un temps segueix evolucionant la teoria i fos una altra cosa diferent, o sigui que al final igual sí que el pollastre ve és un animal. I això és tot, només que ja fa 200 anys d'aquest naixement d'aquest senyor i que hi ha moltes celebracions i ens sentireu a parlar sovint. Que us sapigueu. M'he quedat garrativat. Sí. Crearem ara el neodanisme. Neodanisme, que serem tots seguidors. Que tots venim d'un danap, per exemple. El que tu diguis ens ho creurem tots. De moment ho estic fent i em va força bé. Sí? Així que el que faré és emplaçar la gent a tornar-nos a veure la setmana que ve i escoltar el que explica el Dani i escoltar el que explica l'Anna que ha passat, l'Eli si ha acabat ja de revisar els correus i ens explica alguna cosa, i les tonteries que explico jo. Així que fins dimarts. Adéu.